tots sabem que malgrat que el futur és incert serà millor, això ho sabem. Aquest país que estem construint, l'hem començat a construir, aquest país serà més just, més digne, més pròsper, més democràtic. I tenim la voluntat de ser més important que s'ha conegut en la història de la humanitat. Només nosaltres tenim aquesta voluntat de ser. I no vull que demaneu als polítics que ja tenen prou faena cada 2 per 3 preguntant si anem bé, si faran la consulta. N'estem segurs de que la faran. No poden fer cap altra cosa perquè nosaltres no els deixarem que facin altra cosa. Nosaltres no acatem les imposicions del govern espanyol. No acatarem la llei Wert, no l'acatarem. No l'acatarem. No l'acatarem. No patiu que no l'acatarem. Ho heu de tenir molt clar. No l'acatarem. No tingueu ni un dubte, ni us preocupeu, no l'acatarem. El nostre adversari és l'estat espanyol. Ho hem de tenir molt clar. Ho hem de tenir molt clar. I els partits espanyols que hi ha a Catalunya, com Ciudadanos i el Partit Popular, que no s'hauria de dir Partit Popular de Catalunya, sinó Partit Popular a Catalunya. Per tant, aquests són els nostres adversaris. La resta som el poble català i la resta som les que aconseguirem la independència. Visca Catalunya lliure!